Hola a tothom, moltes gràcies de convidar-me a participar en la presentació d'aquest testimoni, aquest dia que vam abraçar la llibertat, que explica des de Reus el que és la visió d'un dia que formarà part de la història, ha format part de la història de Catalunya i, si m'ho permeteu, també de la història d'Europa, de la democràcia europea. Aquell dia vam abraçar la llibertat de la millor manera en què es pot fer des d'aquesta tradició de valors europeus, que és col·lectivament, no de dalt a baix, sinó de baix cap a dalt, demostrant a Europa, demostrant-nos a nosaltres mateixos i demostrant a Europa de quina manera volem construir república, de quina manera volem construir democràcia, que és participant, entenent que és una responsabilitat col·lectiva. Té diverses cares aquella jornada, però la millor cara és la que va ensenyar els testimonis que tots heu pogut veure, de gent defensant l'urna, convertint l'urna en una icona de la democràcia i oposant-se a una violència policial que encara fa posar la pell de gallina i que ha commogut arreu d'Europa. Aquest és un també de les aportacions que podem fer a la democràcia europea. No hi renunciem, al contrari, sentim-nos-en molt orgullosos. I us agraeixo, per tant, que hàgiu fet aquest testimoni, que hàgiu participat d'aquest testimoni, que participeu d'aquesta presentació i que aquest testimoni pugui ser compartit per moltíssimes persones. Moltes gràcies.